primer lloc, des de la pàgina de l'Estuig Digital accedirem a l'enllaç del catàleg de programari i buscarem, ordenats alfabèticament, l'aplicació HTT-Track. Clicant sobre la icona de descarga, com aquí podem veure, ens descarregarem l'aplicació que després descomprimirem i podrem ja executar. A continuació escollirem quin serà el portal que ens voldrem descarregar. Com aquí podem veure, el portal escollit és mineralia.org, un portal de minerals. En el nostre cas tenim l'aplicació organitzada a l'Estuig i des d'aquí executem HTT-Track. Ja estem en l'aplicació i a través de l'assistent ens anirà plantejant les diferents finestres o pantalles de configuració, com ara podrem veure. En primer lloc ens permet establir un nom de projecte i posteriorment, si ens interessa, podem també categoritzar les diferents descargues per tal de poder organitzar en carpetes dintre del nostre ordinador. El tercer paràmetre necessari serà quina serà la carpeta destí dels fitxers descarregats. Com ara podem veure, li estem indicant una carpeta de destí. Normalment, seguint les opcions per defecte serà suficient per poder executar sense cap problema. El paràmetre que l'hem indicat també és el nom de la pàgina inicial d'arrencada i després altres paràmetres, com podem veure aquí, que per defecte són suficients. Ja hem descarregat les pàgines, podem veure un bon nombre de fitxers descarregats i que ens els haurà col·locat en la carpeta que nosaltres haurem definit com a carpeta destí. Per arrencar l'aplicació, que podríem veure, diríem, en local, busquem el fitxer index.html i executant aquest fitxer en el nostre navegador podem ja visualitzar la pàgina totalment en local, sense necessitat de connexió a internet. A continuació, la següent eina que necessitarem és el website Zip Packer. Des del portal de l'Estuig Digital accedim a la pàgina del catàleg d'aplicacions. Com podem veure, les aplicacions aquí estan ordenades alfabèticament, simplement haurem de desplaçar-nos a la W per localitzar el website Zip Packer. Un cop tinguem localitzada l'aplicació, que estem ja arribant-hi, des del botó de descarga clicarem i d'aquesta manera podrem obtenir l'aplicació que posteriorment descomprimirem i podrem executar. També des de l'Estuig obrirem aquest i tenim la eina ja descarregada i instal·lada website Zip Packer, que l'executem. Tal com podem veure aquí, farem servir l'assistent, que en primer lloc ens demanarà que localitzem al nostre ordinador la carpeta on teníem els fitxers descarregats. El següent pas serà indicar el destí del fitxer empaquetat, doncs ara indiquem la carpeta i el nom del fitxer que obtindrem com a resultat. Serà un fitxer exe i a continuació anem escollint les opcions, diverses opcions, però normalment escollint les opcions per defecte serà suficient perquè l'aplicació funcioni. Sí que és important aquí activar aquest checkbox, que el que ens farà és un enllaç correcte dels diferents fitxers. També és important eliminar fitxers exclosos. En aquest cas hem eliminat els fitxers que estaven exclosos. Podem dir-li que un cop acabada la feina executi l'aplicació, que és el que ara veurem. Fa la compressió d'aquests fitxers i posteriorment, com ara podem veure, ja podem executar l'aplicació totalment empaquetat en un fitxer executable i totalment operatiu, ja que podem veure que anem navegant per les diferents pàgines que tenia el projecte.
Podem veure aquí el fitxer exe que ens ha creat el website Zippacker. Aquí tenim tota la web. Si executem ja porta incorporat un navegador i podem veure que ens apareix la pàgina en portada amb les diferents categories i l'enllaç, i accedim a la pàgina de portada i després podem navegar per les diferents pàgines del portal. La tercera eina que farem servir pel projecte és l'HFS. Des de la pàgina de descargues de l'Estudi Digital també localitzarem l'aplicació alfabèticament i, com hem fet abans, un cop descargada la podrem descomprimir i executar. Finalment, podem arrencar aquest servidor HFS. Com podem veure, en el nostre cas ho fem des de l'Estudi Digital. L'arrenquem. Aquest servidor que ens ha de permetre que els alumnes, sense accedir a internet amb la xarxa local, puguin accedir al portal que nosaltres prèviament hem descarregat. El primer que farem un cop tinguem el servidor en marxa és indicar-li la carpeta on hem descarregat les pàgines web. Ja tenim aquí la carpeta indicada. A dalt podem veure quina és la IP que hauran de fer servir els alumnes. Els hi podem transmetre o la podem escriure per pantalla, diríem, els podem ampliar per pantalla, i aquesta adreça, aquesta IP de la nostra màquina és la que indiquem en el navegador i que també els alumnes hauran de posar. Aleshores accediran a la carpeta i clicant sobre la carpeta, com podem veure, ara estem fent una navegació en local que ens permet accedir als diferents parts de la web, de manera que els enllaços han estat reconstruïts per l'aplicació de descarga. Aquí podem veure com anem canviant de pàgines i tots els enllaços estan degudament, diríem, actualitzats.